Espereu un moment! On aneu? Ja he vingut per tirar els daus i tirarem... Silenci, silenci! Alcaide, no passa res, una pistola de fogueig forma part de l'espectacle. Això es diu abans. Segui, no faci més el ridícul. Continuem. Continuem, Callaway! Bum! Ah! Jo he vingut per tirar els daus i tirarem els daus! Gran Juli, és que els nois estan bastant cansats, perquè han estat jugant al local de la missió durant quasi 24 hores. M'és ben igual que alguns estiguin cansats. N'he perdut 25 dels grossos i, per tant, d'aquí no marxa ningú! Senyors, començo a entendre la lògica del Gran Juli. No és que el Gran Juli sigui un mal perdedor, no. Simplement prefereix guanyar. Oi que sí, Gran Juli? Detroit, et deixaré pelat a les bones o a les males! Però, Gran Juli, jo no jugo. Jo organitzo la partida. I tant que jugaràs! I amb els meus propis daus! Tu i tots! Els seus propis daus? Aquests. Però aquests daus són blancs. No tenen puntets, no tenen res. Però me'n recordo perfectament on eren els puntets abans. M'acabo de recordar que aquesta nit m'he d'anar per casar-me. L'Adelaida m'espera. Treu la pasta! M'hi jugo $5.000. Pren-t'ho amb calma, Nathan. I els seus daus sense puntets. Algú li ha de baixar els fums, aquest tampó. Calla! Dispara'm! Madrona, encara no l'ha acabat! Calla, bé! Mira, són aquí! Bona nit, senyors. Qui és aquest? Aquest... Sí, és aquell de qui t'he parlat. Es va emportar la de la missió a l'Havana. Ah, sí? Sí, Gran Juli. Mira, tio, per què no tornes amb la teva patateta religiosa? Que ens estàs frenant la marxa. Si el que vols és marxa, vols que fem una petita juguesca? Ah, en què consisteix? Soc dretà o esquerrà? Com vols que ho sàpiga? Et donaré una pista. Bé, Nathan, mireu, nois, aquesta nit a la missió de la senyoreta Sara s'hi celebra una...